La pantalla del meu portàtil ja no funciona. Tot i així, segueix funcionant com a pantalla tàctil, com es veu aquí. Crec que hi ha algun problema amb les connexions. Les connexions que surten de la pantalla són 4, que són aquesta d'aquí, que va... Perdó, tiro enrere, ara. Aquesta d'aquí, que va a l'antena wifi, aquesta d'aquí, que va a un lloc que hi posa càmera, i llavors n'hi ha dues. Aquesta, que diu... ja no recordo què diu. Aquesta d'aquí, perdó, que m'he perdut el foco. I aquesta d'aquí, que és la que porta la informació de vídeo segur. Llavors, a la pantalla en si, la part de la pantalla, té una sèrie d'indicadors lluminosos que ara mateix no van. Perdó pel reflex. Aquí, el que sembla que veiem ara en realitat és només un reflex que està fent per culpa del flash. Però si jo toco aquest cable d'aquí i l'apreto, els indicadors lluminosos s'encenen, però en cap moment torna a funcionar la pantalla. Així que, no sé, sembla un problema de connexió, però no és un problema de connexió, o sigui, no sé, si fos només de connexió jo esperaria que només tocant aquest cable la pantalla tornés a funcionar, i no hi ha manera. I ja està, és que no sé realment què més provar. Si se t'acut alguna cosa... A mi ja no se m'acut res més. Bueno, gràcies. Adéu.